Molt bon dia a tothom. Moltes gràcies als companys de premsa per venir avui aquest dia, aquest contacte que tenim amb els mitjans de comunicació des del Partit Socialista. Veureu, el que voldríem explicar-vos és totes aquelles accions que estem portant a terme des del Partit Socialista de Terrassa en els darrers mesos. Aquest mes de febrer hem encetat la precampanya electoral de cara a les eleccions municipals del 28 de maig de 2023. I volem que tothom conegui la nostra proposta per la ciutat i que creiem i estem convençuts que és l'única alternativa possible al govern actual municipal. I per aquesta raó, perquè es conegui la nostra proposta, hem col·locat unes cartelleres publicitàries arreu de la ciutat, com haureu vist aquí darrere n'hi ha una, com aquesta n'hem col·locat a diversos llocs de la ciutat perquè tothom pugui tenir-nos presents, sàpiga qui som i pugui conèixer el nostre projecte. I les hem col·locat també en diferents barris de la ciutat perquè això arribi a tothom. De mateixa manera que també haureu vist per diferents opis d'aquests de lliure expressió, estem col·locant cartelleres amb el mateix cartell. Això per què ho estem fent? Ho estem fent perquè volem arribar a tothom i el projecte del Partit Socialista per les pròximes eleccions municipals és un projecte que serà de tots els terrassencs i de totes les terrassenques. I quan diem això volem dir per cada un i cada una dels ciutadans de la nostra ciutat. Altres de les accions que hem començat han sigut posar carpes a diferents barris de la ciutat i en aquestes carpes estem recollint comentaris i propostes que ens està fent tothom que s'acosta i sobretot també estem contestant a moltes preguntes i a moltes inquietuds que ens fan arribar els ciutadans i les ciutadanes, perquè hi ha molt desconeixement de moltes de les coses que estan passant a la ciutat i nosaltres estem intentant respondre a cada una d'elles. També, per altra banda, hem iniciat el procés de redacció del programa electoral per les eleccions municipals. I com l'hem començat, aquest procés? En principi, estem fent, i continuem fent, perquè encara ens en queden algunes, unes sessions participatives a la seu de l'agrupació, allà al carrer de la Rasa, on el que sí que estem copsant en aquestes sessions participatives és que moltes persones de les que venen ens estan manifestant que tenim que tenir un projecte que faci un pas endavant del que està sent el govern de Jordi Ballart, de que Terrassa necessita un canvi i tenim que iniciar una nova etapa. Aquestes sessions participatives nosaltres les hem englobat en diferents grups temàtics i anem desgranant cada un dels temes que preocupen a totes les ciutadanes i els ciutadans, com poden ser la mobilitat, la neteja, l'habitatge, la cultura, l'esport i un llarg etcètera, com ja sabeu que en un programa electoral es desgranen totes aquelles qüestions que s'han de programar i projectar perquè la ciutat tiri endavant. I aquest procés participatiu que ara estem fent acabarà en les pròximes setmanes amb un estudi i anàlisi molt minuciós de totes aquelles propostes que tothom ens està dient per poder redactar finalment el que serà el nostre programa electoral. I quan dic això, estudi, com us diré jo, i anàlisi profund, és perquè el programa municipal del Partit Socialista de Terrassa serà un programa ambiciós, però també vull dir avui des d'aquí que serà un programa realista. El que no podem fer és tenir en un programa electoral accions que des d'un bon principi ja sabem que no es podran portar a terme. El que no volem fer és portar equívocs a la ciutadania. Un programa ambiciós i realista. Un programa que us ben asseguro que serà el millor programa electoral que tindrà la ciutat de Terrassa per les pròximes eleccions municipals.
I arribat a aquest punt, també el que estem fent és enviar a totes les cases un flyer amb la fotografia de la candidata i a quin partit represento jo, que és el Partit Socialista de Terrassa, on en aquest flyer ja indiquem quins són els eixos principals que nosaltres pensem que tenim que abordar dintre del nostre programa electoral i, per tant, del futur de Terrassa, com són un treball digne i de qualitat per a tothom, la creació de llocs de treball dignes i de qualitat, una equitat en la societat, problemes com la seguretat i la neteja, o problemes que també veiem que estan preocupant molt, com són el manteniment de la ciutat, sobretot amb voreres i asfaltats. Són temes que pensem que tenen que enfocar-se com a temes principals del nostre programa electoral. També pensem que el que necessita Terrassa és uns serveis públics de qualitat, com es mereix la tercera ciutat de Catalunya i que darrerament ens veiem que no estan a l'alçada del que necessita la nostra ciutadania. Com us deia, és hora de posar les prioritats principals de la ciutat a sobre de la taula i deixar de perdre el temps amb coses que no interessen a la majoria de ciutadans, com està fent el govern de Jordi Ballart. Pensem que és hora de posar Terrassa en marxa i pensem també que és hora de que Terrassa tingui la primera alcaldessa al capdavant de la ciutat.